Hola, moltes gràcies per l'atenció i per la invitació del Jordi Guillemet des de l'Institut d'Estudis Andorrans per poder parlar de l'Esteve Albert en un bocinet de la seva vida que serà com una càpsula, com un espigolar molt petit per aquesta intensa vida que va fer l'Albert. Ho he titulat Entre el pessebre i la neu perquè de les moltes coses que va fer, potser la més coneguda va ser el primer pessebre vivent, que va fer en Gordany. Aquí el veieu l'any 1293 en un indret del pessebre molt a prop de Caldea. I després la neu per parlar d'un dels aspectes poc coneguts d'ell, en el qual va col·laborar, com va ser la instal·lació del primer teleesquí amb en Quico Viladomat l'any 1900. 57. L'Esteve Albert havia nascut l'any 1914 a Dosrius, a Baix al Maresme, i podríem dir que ja abans de la Guerra Civil ja va començar a fer moltes coses per la cultura. Per exemple, va participar en el cançoner popular, en l'obra del cançoner popular, i es presenta a Andorra l'any 1995 amb 41 anys. Aquesta foto és de l'any 1955, i surt en el carnet de col·laborador de la Comissaria General d'Excavacions Arqueològiques. Veieu aquí la firma del Julio Martín de Santa Olalla. A Albert li va agradar molt l'arqueologia. Us poso la foto perquè és curiós que és de l'any que arriba a Andorra. Andorra aquell mateix any, després dels primers cursos internacionals d'extensió universitària, on el crida el Joan Sansa i Caminal, i on coneix el Bartomeu Revés i el Valentí Claverol, ensenyant-li al país, passen per Engordany i el Claverol li diu: «Veieu que sembla un pessebre?». I l'Albert li diu: «I tant! I si voleu, li farem». El dia 31 de desembre de 1955 començava el pessebre vivent d'Engordany. Imatges dels assajos, perquè es feia de nit, amb un fred terrible. Aquell any 55, 56 i 56, 57 va ser molt gelat l'hivern, amb molta neu i amb molt fred. I aquí una de les imatges boniques, l'Helena Altimir, l'Antoni Aleix i la Rita Albert, la filla petita de l'Albert fent de nen Jesús. El pessebre vivent d'Engordany va ser l'arrencada del turisme a Andorra. L'altre dia encara parlava amb el Miquel Naudí, el peretol de Soldeu, parlant precisament que hi havia anat, diu, feia un fred terrible, però allà va ser l'arrencada, em deia, allà va ser l'arrencada d'Andorra. Veieu, això és una revista de l'any 56 que se'n feia propaganda ja des del Sindicat d'Iniciativa de les Valls d'Andorra, Narcís Casal, que després el veureu. Aquí, unes entrades del pessebre vivent del gener del 56, tot just 15 dies després de començar. I aquí una imatge molt bonica de l'Albert fent de Sant Josep, amb l'Helena també i amb l'Antoni Aleix. Només una anècdota, perquè si no estaríem moltes hores parlant del pessebre i necessàriament aquestes càpsules han de ser un espigolar. Hi ha l'anècdota del que se li deia el pessebre del nylon. D'on surt això? Un dia l'Albert va anar a veure el bisbe Iglesias al Palau, a la Seu d'Urgell, i li va dir que convidava a tots els bisbes a que pugessin a veure el pessebre. I el bisbe Iglesias li diu: «Escolteu», diu, «com voleu que venim els bisbes si ja tinc prou problemes amb els capellans que em diuen la policia des de la frontera que fan contraban?». I l'Albert va quedar amb uns ulls. Li va dir: «Sí, pugen els capellans i s'emboliquen 25 o 30 metres de nylon al cos i a sota la sotana, clar, no es nota, alguns sí, pujaven prims i sortien més dobles». I així li va quedar el pessebre del nylon, la matèria que no hi havia, i era molt, molt buscada a Espanya, i les núvies fins i tot van arribar que si no tenien l'aire per fer el seu vestit, s'esperaven. L'Albert salta cap al Rosselló, si el d'Engordany va ser el primer pessebre vivent, després salta cap al Rosselló ja als anys 60,
I farà campanya Rosselló i Rosselló, Conflent, Vallespí, fins als anys 70, que saltarà cap a l'Empordà. Després ho veurem. I el pessebre vivent del Rosselló també hi fa participar la gent del poble. Aquí veiem un Roger Camprodon. I a dins de les esglésies, etc etc etc. No ho feia a l'aire lliure. Un pessebre vivent que encara es fa cada any a Perpinyà, el pessebre vivent del Rosselló. A l'Empordà també el va fer, i, per exemple, aquí la Badia de Roses o a Cadaqués. I com a Andorra va fer servir les cançons d'Andorra i les tradicions, els esclops, el colistre, el contrabandista, a Cadaqués va fer una cosa molt bonica, que va plegar les xicotes joves i els va fer posar les paneres del peix i, sobretot, el doll. Una fotografia maquíssima del doll per anar a la font a sobre de les noies de Cadaqués quan ensejaven per fer el pessebre. L'Albert va tenir moltes iniciatives. Aquí veiem quan filmen un dels seus muntatges més bonics, que és Pirene, és a dir, el mite de la serralada, de la creació de Pirene, Hèrcules, i aquí el veiem gravant a la Vall d'Aran. Pirene fins i tot va donar nom al grup Pirene que va fundar el Rosselló i va treballar entre aquests 20 anys que us deia entre el Rosselló, dècada dels 60-70 a l'Empordà. Però ell també sortia. I aquesta foto és molt bonica, el veiem aquí a la dreta, la Maria Dolors Masferrer, que va ser gran col·laboradora, que encara és viva, i els malaguanyats Roger Camprodon i Conxita Egea, que van morir joves. Camprodon va morir d'atac de cor, i la Conxita G l'any anterior l'havia aixafat un cotxe, baixant justament de Sant Pere de Roda de Segell al Pessebre Vivent. Aquí veieu l'Esteve Albert i la Maria Dolors Masferrer, i aquí també aquesta expressió seva amb tant geni. I aquí, a Empúries, allà al Moll Grec, fent una de les representacions entre les roques i el mar, al blau, del Salvador Espriu. Però del mar, de la mar d'Emporitana, venim cap als Cortals d'en Camp. Els Cortals d'en Camp, aquell any 1956, és a dir, el primer any del pessebre, ell havia fet pujar un senyor, un amic seu, es diu en Jaume Ventura, el va ajudar molt amb el pessebre, en el muntatge, amb la logística, de la mateixa manera que el va ajudar el Miquel Baró en tot el tema de la calefacció i que estiguin més còmodes la gent, perquè la gent gran li deia a l'Albert, aquí no vindrà ningú, que m'ho gelarem tots. Curiosament, no es va constipar ningú assajant. Aquesta altra foto dels Cortals que he fet el meu fillot amb en dron aquest hivern passat, veieu, els Cortals s'hi va instal·lar el Jaume Ventura, i amb l'Albert hi volien fer, perdoneu, un museu del Pastors. Ja havien recollit moltes coses, però per aquelles coses que passen sempre, gent inquieta, el Jaume Ventura se'n va anar a ajudar el Quico Viladomat a muntar el primer telesquí, i com veureu d'aquí una estoneta que us en parlaré, i els Cortals del Camp es van quedar aquí dalt, solitaris i bonics com són. Aquí els Cortals, l'Albert i el Jaume Ventura, clar, l'Albert hi pujava sempre a veure-ho, amb aquell jip que els havia venut precisament el Quico Viladomat, que el Jaume Ventura havia pintat de color gris i després amb com si fossin figures prehistòriques pintades al cotxe, era una cosa molt curiosa. Doncs aquí els Cortals van conèixer el Rafael Benet i el Manel Humbert, i sobretot el Marcel d'Orliat, i allà a l'ermita de Sant Jaume dels Cortals van trobar les pintures, allà al fons de la palla i del fenàs. Aquest home que us deia, el Jaume Ventura, l'Albert li va dedicar un llibre, perquè malauradament va morir també tràgicament, acabats de fer els 53 anys, a baix a Vilassar de Dalt d'on era. El Pere Canturri, que també els va conèixer en aquella època, que el Pere ja començava i li interessava tota l'arqueologia, a dins del llibre li dic un text molt bonic que diu:
Tu havies estat caçador del paleolític, ceramista del neolític, constructor de megàlits. T'havies trobat a Troia, a Roma i a Maníbal travessant el Pirineu. Havies estat cavaller de tots els ordes, conqueridor de tots els imperis, explorador del Pol Sud junt amb l'Esteve Albert, astronauta entre les estrelles. Vas ser pastor andorrà als Cortals d'en Camp. El Pere Canturri deia això del Pol Sud perquè quan el van pujar a Valira, precisament l'any 1957, volia, hi havia uns francesos que preparaven una expedició al Pol Sud i feien iglús. I els hi van dir si volien, que si podien anar. Òbviament, els francesos van dir que s'està molt preparat. Bé, entre el pessebre i la neu, hi ha unes imatges molt boniques dels primers llocs d'esquí a Andorra. Curiosament va ser a Ordino. A Ordino, a l'Hotel Coma, amb aquells camps de davant, aquí precisament veieu el Bartomeu Revés aquí amb els esquís, va ser dels indrets on es va començar a esquiar a Andorra. Però, com tots sabeu, va ser en Francesc Viladomat, en Quico Viladomat, qui va tenir la iniciativa a dalt al Pas de la Casa. Aquí veiem la barraca del vaquer del Pas de la Casa als anys començament dels 50, qui va tenir la iniciativa de començar a promoure l'esquí. Ell ja era esquiador, però va tenir la idea i l'empenta i la voluntat de començar les pistes d'esquí. Un pas de la Casa d'Oci a l'estiu, poca gent hi passava l'hivern, a l'estiu sí, com el cas d'aquesta dona de Barcelona, de la família dels Bastardes, precisament la mare de l'Alfred Pérez Bastardes. I aquest que teniu aquí al mig és el Jaume Ventura. El Viladomat tenia problemes amb la manera de com engiponar tot el del telesquí, i el Miquel Baró justament li va dir: escolta, tu agafa l'Esteve Albert i parla-li, perquè té aquell amic seu, en Jaume Ventura, que això del pessebre ens va portar els focos dels barcos, ens va il·luminar cap diumenge, és a dir, és un manetes, i realment ho era. I en Quico Viladomat, del qual tenim una imatge de jove aquí ja de més gran, gran esquiador, promotor de l'esquí a Andorra, sense el qual Andorra no tindria l'economia dedicada al esquí que té. I en Quico Viladomat, el veieu aquí a la dreta, com observa el Jaume Ventura mirant de fer un sistema de ganxo al cable perquè els quelle. L'havien anat a buscar a Grenoble tots dos, i amb en Mariner, que posaven les pilones, el Jaume Ventura va ser el manetes que va possibilitar que funcionés el telesquí. Telesquí que s'inaugurava l'1 de desembre de l'any 1957, mossèn Armengol d'en Camp, al costat del pare d'Ambròs Queralt, que sabeu que era monjo de Montserrat, els que estaven a Escaldes, i ell, aquí a la dreta, en Cassi Arajol, pare del Cassi actual, i l'Antoni Forner, pare del Marc Forner, del sindicat d'iniciativa. Aquí darrere surt l'Esteve Albert. Més enllà hi ha en Rosset Jordana, Pere Torres, cònsol d'en Camp, i altra gent, aquí darrere hi ha el veguer episcopal Sansa, i és una fotografia molt bonica d'aquell dia. I l'Esteve Albert va fer venir justament un altre element de la cultura pirinenca molt interessant, en Joan Lluís, que va fer aquells llibres tan bonics dels pastors, i va col·laborar tant a l'enografia pirinenca, que era en gran flabiolaire, i el va fer venir, es va vestir de pastor, va portar el gos, i va fer uns refilats. Aquí veieu el Quico Viladomat amb el telesquí. Aquí veieu el Pic Blanc, l'hotel que va fer el Viladomat. I aquí, tota una sèrie de gent, ja així com abans l'han vist a Baix Jordino, aquí els veiem a dalt al port d'en Valira. A l'esquerra l'Albert Puig Oriol, després la Manela Mora, el seu germà Joan Mora, la Rosita Mora, i la noia que va de blanc així amb el mocador és la Neus Babot, de Cal Tilari. I al seu costat l'Antoni Aristot, i el que és més dret i va de negre, el Ramon d'Areny Plandolit, el farmacèutic. I al mig de baix hi ha en Tudel.
Els altres dos, la noia i el senyor, no sé qui són. El port d'en Valira, coincidint aquell també 1957, fins al 1957 s'obria a pic i pala, quan es podia obrir. I això representava molta murga a l'hora de portar mercaderies de França cap a Andorra, que després venien a comprar els espanyols. Doncs bé, ja l'any 1257 va ser dos francesos que van tenir la concessió per obrir el port, però el 1958, ja muntat el telesquí, aquella campanya, l'Andreu Claret, que el veieu aquí, va portar aquestes màquines tan bones per treure la neu ràpidament i amb una eficàcia que no tenia res a veure fent anar el pic i pala. Aquí veieu el refugi de Fra Miquel just a dalt del port. A partir del pessebre i a partir de la neu, amb la conjunció de l'Esteve Albert, del Quico Viladomat, del Miquel Baró i del Jaume Ventura, va arrencar l'Andorra, diguem, de l'anar endavant i l'Andorra actual, podríem dir, òbviament, amb moltes altres persones i iniciatives. Però aquí va ser la llavor. I aquesta foto també és molt bonica, dels pioners de l'esquí. A l'esquerra, en Miquel Baró, en Josep Torrellardona, en Lluís Molner, el Quico Viladomat i l'Àlvar Menéndez, del club d'esquí en Valira. Són fotos molt emotives. I ja que hem parlat de persones que van fer, aquí veieu el Narcís Casal, dret, alt, el primer president del sindicat d'iniciativa, i aquí a l'esquerra, en Cassi Aràjol, que va ser el segon president. Abans parlàvem de l'Andreu Claret, aquí el veiem en una estada que van fer amb en Pau Casals, l'Andreu aquí a l'esquerra, en Narcís Casal l'altre cop i l'Esteve Albert aquí. Eren molt amics amb en Pau Casals, tant en Claret, ho sabeu, com l'Esteve Albert. L'Esteve Albert va ser amic, per exemple, del Josep Pla. Aquesta és una foto a Iguatxillí dels anys 30, molt bonica i molt emotiva també. I l'Albert va ser home de lletres. Ja l'any 1956, i ara farem un repàs a les seves publicacions que fa Andorra, fa el llibre del Pessebre Vivent amb dibuixos molt bonics d'en Francesc Espriu, que va ser un gran dibuixant, un gran artista, parent d'en Salvador Espriu, del qual va il·lustrar alguns llibres també de poesia. I ja de seguit, l'any 1957, l'any següent, del Pessebre, ja fa Posobres d'en Gordany, que ja explica moltes coses del Pessebre, però l'obra que li demanen Josep Maria de Casacoberta, i el publiquen a la Biblioteca Folclòrica Barcino, l'editorial Barcino, és el Pessebre d'en Gordany, de 1958, i el 1959, en Casacoberta, ja li demana també que faci la vella Andorra vista per mossèn Cinto. El 1961, aquest Pedro que ja ordino, i l'altre Pedro idèntic que hi ha de l'entrada de Valldincles, són iniciatives del sindicat, junt amb l'Esteve Albert. I, curiosament, aquesta dècada dels anys 70, que va cap a el Rosselló i cap a l'Empordà, no trobem producció de llibres referents a Andorra. És una cosa molt curiosa. Ha de ser a la dècada dels anys 80, que serà gairebé els 10, 12 darrers anys de la vida de l'Albert, que recala, o sigui, mai havia deixat de tenir relació amb Andorra, perquè torna a recalar amb Andorra. Els seus preferits càters, amb l'Arnau de Castellbó, que va ser accés de premi a la Mare de Meritxell el 82 de la nit literària andorrana, o de Caboet a París, passat per les valls d'Andorra. El 1983, Editorial Andorra li torna a editar la vella Andorra vista per mossèn Cinto, i arrel de les coneixences que tenia amb artistes, per exemple, la Res Bancani, fa aquest llibre tan bonic que es diu Xicolles, o també Editorial Andorra li fa la fi de la Revolució Andorrana, i aquest llibre de l'home dels ocells i dels peixos dedicat al Jaume Ventura, llibre de Meritxell, que fa il·lustrat, això fa 1986, il·lustrat amb fotografies de la seva amiga alemana Brigitte Schmidt, i Andorra màgica, aquests temes que tant li interessaven de la prehistòria, de les arrels, de la natura, de l'home en el territori, de les aigües,
fa l'Andorra màgica i aquests dos llibres tan interessants del 1987 i 1988 de Don Guillem d'Areny i de Plandolit. El 1988 torna amb els Meneirons de Castellbó, Vilamur i les Mais d'Andorra, il·lustrat per la seva neta Laura Sánchez. I a partir d'aquest any i durant 6 anys, el Bartomeu Revés li encarrega la Nadala que per Nadal obsecava les seves amistats. Veieu? Cada any amb diferents temes, alguns molt fent moltes temàtiques a dins del llibre, relacionades però molt heterogènes, diguem, altres, com aquesta monografia dedicada a la mare del Bartomeu Revés, la Toneta Duran, de l'any 1992. El 1993, aquest és molt interessant, és el dels 40 anys del creixement d'Andorra, moltes de les fotos que heu vist de les que han sortit d'aquí, o ja l'any 1994, que seria la darrera, perquè hi moriria, l'any 1995, a Escaldes. I el Bartomeu Revés li va dir Xavier García si volia fer aquest llibre sobre l'Albert, i amb aquesta foto li vaig fer al castell de Santa Maria de Miralles l'any 1992 i la vam posar a la portada i es va editar. I ja l'any següent, en Bartomeu Revés, amb en Manel Anglada ens va demanar que féssim el recull i vam fer una antologia poètica de l'Albert. Igualment, com el 97, es va fer dels muntatges escènics de les seves obres, el més important, que ho va fer amb el Manel Anglada, i Muntatges Escènics 2, l'any 1999. L'Albert, òbviament, havia sortit a diaris, a revistes, a televisions. No podem extendre'ns, només us en faig aquí una breu pinzellada de l'any 1990 al Correu Andorrà. Explicar les seves coses, veieu, estava el vericor, l'home infatigable i iniciatives. I aquesta és molt bonica, va fer una col·laboració amb la Natàlia Solà, El despertar de les aigües, amb aquells poemes de l'Albert dedicats a les goges andorranes. I he volgut posar aquesta fotografia de l'Albert i de la Natàlia Solà, que va fer aquella música, que és una cosa que s'hauria de repetir algun dia, i aprofito per saludar la Natàlia. Va ser una joia, allò del despertar de les aigües. I aquí l'Albert, aquella fotografia que veieu, l'any 1993, van pujar en Gordany i van fer tot el vol per aquella Andorra vella i per traient al cap l'Andorra nova, l'Andorra de Caldea, que acabava de ser el símbol. L'Albert, sabeu, va ser un parell d'anys a la residència Clara Rabassa, ben acollit per l'Eva Riba i la seva família el tenia present, sobretot la seva filla, la Rosa, l'amiga Oli, el Jaume també, el Joan, els fills que vivien aquí a Andorra. El Joan viu a Baix de Salou i la Rita s'estava a Mataró i la Carme al Pallars. 6 fills va tenir l'Albert. I aquí és un dia que vam anar al final d'estiu del 1995, ahir sabeu que moriria el 10 d'octubre, el vam anar a veure, el 9 d'octubre, perdó, el vam anar a veure amb el Manel Anglada a les 10 de la nit i allà a la 1 ja expirava. Aquest és un passeig que vam fer, de tant en tant l'agafava i anàvem a fer toms a Baix de Santa Coloma. I aquí una cosa molt bonica, i ja acabem, és de l'Anna Ribaraiga i del Pere Miquel Fonolleda, que des de la Puça van fer aquest llibret dedicat a l'Esteve Albert, després del mort, que veus aquí, veus per la finestreta, i és un dibuix del Sergi Mas, molt bonic, sobre l'Albert que se'n va cap al cel, el reben els àngels, papers per aquí, és a dir, el seu pas per Andorra, òbviament amb una vida molt dilatada, des del Maresme, Andorra, al Rosselló, a l'Empordà, a Barcelona, a Sud-amèrica, a París, per coses de política, per coses de cultura, per coses d'art, no va parar mai. Però un altre dia ja tindrem ocasió de parlar-ne. Moltes gràcies per la vostra atenció i gràcies reiterades a l'Institut d'Estudis Andorrans per haver-me permès fer aquesta
breu pinzellada del pas de l'Esteve Albert per Andorra. Moltes gràcies.